Manuara, toca el torn a Joan Muntades. Ens farà dues peces molt maques, la campanera i la princesa de l'acordeón. Com vulgui, Joan, ja pots tocar. Molt bé. Bueno, ara toca el torn a un d'aquí a la casa que es diu Lluís H. Diu que no sap què vol fer. Diu que ja ho veurem què farà. Ja. Bona nit, piteus. Bona nit, turistes, forasters, de gent de tot arreu. A veure, us tocaré alguna cosa i... Mireu, especialment aquesta peça que ara us vull tocar és una cançó que demanaria que s'escoltés, és una mica intimista i m'agradaria dedicar-la a un bon amic que el 25 de juny ens va deixar, en Josep, però també va dedicada a l'Àuria, que sí que la tenim aquí i l'estimem molt. Doncs us la toco, sentiu-la, i després m'agradaria que tots vosaltres traguéssiu de les mans el vostre acordió i també interpretéssiu alguna coseta, eh? Sí? M'ho prometeu que hi jugareu també? Va, vinga. Thank you.
Moltes gràcies. Traieu-vos les mans de la butxaca i agafeu el vostre petit acordió i vinga, toca tots amb un tema que tothom sabrà. No em direu pas que no, petits i grans. Heu ben sopat, no? Tanmateix podem cantar allò que diu. Volem pamboli, pamboli volem. Sí? Volem pamboli. Una mica més fort. Pam, vol i volem. Volem, pam. Pam, vol i volem. Si no ens... Ens el pen... Ens el prendrem. Això ha anat molt bé, ha anat molt bé. Mireu, aquí a Sant Llorenç, a començaments del segle passat, parlo d'uns quants anys, els passacarrers, tothom cantava aquella cançó que en Josep, de les Nogueres, que ha tocat al començament, sap molt bé i que us l'ensenyem, us la cantem i voldríem que tothom la cantés, recordant aquells vells temps, que diu... Diu... Pepet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues, porta figues... Pepet, si vas a l'hort, porta figues i un pebrot. És molt fàcil, eh? Pepet, si vas a l'hort, porta figues. Pepet, si vas a l'hort, porta figues i un... Que soni. Vinga, va, eh? Per tota la plaça. Fem tremolar les fulles del plàtan que tenim tan hermós i tan bonic al mig de la plaça. Vinga, Pepet, si vas a l'hort, amb molta força, traieu-vos les mans de les butxaques i a cantar tothom. Pepet, si vas a l'hort, porta figues, porta figues. Pepet, si vas a l'hort, porta figues i un pebrot. Tornem-hi. Pepet, si vas a l'hort. Podeu portar el ritme amb les mans. Porta figues, porta... Les mans ben fort. Pepet, si vas a l'hort, porta figues i un pebrot. I sabeu, aquí al costat, on hi ha una botiga d'esports, abans hi havia un hospital, que fa molt poc en Jaume Adam va fer un estudi sobre les monges que hi havia hagut, tal i quantos. Bé, doncs, us explico una petita història que m'ajudareu a cantar la cançó que d'aquí ve el personatge que hi havia en aquest hospital. És en Peliri. En Peliri era un personatge que va venir, li agradava molt de veure, i si el volies fer content, el convidaves amb un gotet d'aiguardent o senzillament se li donava un cigarret i era la persona més feliç del món. I a la canalla del poble, que el volia fer empipar, tothom li cantava. Us l'ensenyo i la canteu, eh? Diu, en Peliri no té ciri per anar a la professó. L'escolar li va al darrere, l'escolar li va al darrere amb un mànec de bastó. Ja està, eh? En Peliri no té ciri. Som-hi, a veure si la cantem. En Peliri no té ciri per anar a la professó. L'escolar li va al darrere, l'escolar li va al darrere amb un mànec de bastó. Mànec de bastó. Mireu, i per acabar, esteu cansats de tocar el vostre acordió?
o voleu escoltar només? Mireu, jo havia pensat, per acabar, us en explico una d'interessant, que m'agradaria, de veritat, ho dic amb tot el cor a la mà, m'agradaria dedicar aquesta cançó a quatre famílies de Sant Llorenç que el dia 8 de febrer del 1939 van marxar d'aquí a la Canal, van marxar amb un camió de soldats frontera enllà. Això és molt trist, és molt trist. Van tenir una pana, aquest camió, al passar el Pirineu. Els va caure una nevada impressionant i varen passar tots, les quatre famílies d'aquí a Sant Llorenç, varen passar la nit damunt de la neu. Per què van haver de marxar? Mireu, el Josep Maria de Calvesa em va passar unes cançons escrites del seu pare que les havia agafat cantades de l'àvia. I fixeu-vos, us en llegeixo un bocinet perquè val la pena. Teniu ganes d'escoltar-la? Mireu. El tema es diu Plany. És d'una rabiosa actualitat perquè diu això, diu Catalunya en altre temps ella sola es governava i es feien les seves lleis en sa llengua i no en cap altra. Plora, plora, Catalunya, que ja no et governes ara. Des de fa ja massa temps estrangers són les que la menen i en llengua estranya es fan lleis que a la nació són contràries. Plora, plora, Catalunya, ja que et doblegues encara. El Josep Maria, escrites del seu pare i recollides de les cançons que cantava la seva besàvia. Imagineu-vos els anys que fa això, jo calculo que el 1800 i alguna cosa. Dedicada a aquestes quatre famílies, el tema d'aquesta cançó, que també m'agradaria que us traguéssiu l'acordió de la butxaca i la cantéssiu tots. Diu així. Diu... Vull ser lliure, lliure. Vull ser lliure, lliure. Vull ser lliure ara mateix, ara mateix. I abans de ser un esclau, enterreu-me sota el fang i deixeu-me viure en pau i llibertat. Vull ser lliure. Tots, lliure! Vull ser lliure. Una mica més fort, eh? Vull, sense por, ser lliure. Lliure! Ara mateix, ara mateix. I abans de ser un esclau, enterreu-me sota el fang i deixeu-me viure en pau i llibertat. Bones vacances. Bueno, ara toca el torn la Mariona Balaguer. Mariona, què ens vols fer? Un swing? Sí. Dic que es vol fer un swing, la Mariona, com vulguis. Thank you.
Bueno, ara anem cap a Tregó, que tenim Larry Buck. Joan Loscos diu que farà un balset i un xotis. Thank you.
Molt bé. El xot és d'un geomètric. Ara toca el torn amb un noi, es diu Marc Jiménez.